L'Ajuntament de Puigcerdà ha invertit 20.000 euros en millorar l'ascensor inclinat que connecta el barri de l'estació de tren amb el nucli històric i comercial. Concretament s'han renovat els cables de tracció de la cabina i el contrapès, la politja tractora de la màquina, politges de desviament dels cables, 8 rodes del contrapès, 4 rodaments excèntrics i 15 rodes de suport de cables de tracció. Tot plegat amb el propòsit de millorar el servei i la seguretat als usuaris. També es pretén reduir les múltiples avaries que arrossega des de fa temps. Hem de pensar que aquestes peces venen d'Itàlia, que és el fabricant de l'ascensor, i part també venen d'Alemanya, han tardat el que han tardat, però hem aprofitat i hem aconseguit tindre l'ascensor 5 dies parat, però, a part de canviar el cable, canviar les rodetes, canviar les politges i canviar una actuació important. Que no està del tot fet com voldríem? No, però bueno, ho tenim en marxa i hem d'intentar tenir-lo al dia el abans possible perquè li faltava molt manteniment. Per altra banda, des del consistori han avançat que estan estudiant la possibilitat d'implementar un sistema de vigilància, tant aquest com a la resta d'ascensors públics de la vila, per mirar de reduir els actes vandàlics que sovint pateixen les instal·lacions. Que tenim problemes molt serios amb el tema de l'incivisme. Nosaltres podem tindre els ascensors amb una empresa molt ben arreglats, però si cada dia ens pugen, ens hi fan patades a la porta i tot això, vull dir, no serveix de res llançar els diners. Llavors jo penso que ho hem de portar tot conjuntament, sigui en càmeres o sigui persona de vigilància. Per ara es descarta l'opció d'instal·lar unes escales mecàniques a tocar de l'ascensor, projecte que havia plantejat l'anterior equip de govern. L'Ajuntament considera que la inversió superaria el 1.000.000 d'euros, quantitat que actualment no pot assumir, segons ha explicat. En els pròxims mesos, el consistori preveu treure la licitació del manteniment de tots els ascensors per tal de garantir el seu correcte funcionament.